Continuem parlant d'esports, però ara amb una modalitat un tant diferent, el rugbi. Malgrat no sigui un dels esports amb més seguidors, la nostra ciutat ja fa més de 20 anys que té representació. Canal Català Tarragona va assistir a un partit dels Voltors, l'equip tarragoní. Tot i que és un esport minoritari a casa nostra, ja fa més de 20 anys que es va fundar el Club de Rugbi Tarragona. Els Voltors, com és conegut el Club Tarragoní, va caure aquest dissabte davant el Club Esportiu Universitari de Barcelona per 10-21. El partit, disputat al camp de rugbi de l'antiga Laboral, va començar molt bé pels locals amb un assaig als pocs minuts de l'inici. La falta d'experiència en la categoria va fer que la balança s'acabés decantant al costat dels barcelonins, tot i mostrar-se més potents i superiors que el rival. Aquest problema s'ha anat repetint en les darreres jornades, pel que l'objectiu ara de Claudio Parodi, l'entrenador dels Voltors, és canviar la dinàmica negativa, donant seguretat als seus homes i fent perdre els nervis que els impedeix encarar el joc rival. Per altra banda, el Club Rugbi Tarragona prepara pel proper 23 de febrer la quarta trobada d'Escola Ciutat de Tarragona, on més de 400 jugadors de tot l'estat espanyol de categories Aladí, Benjamí, Prebenjamí i Babies es donaran cita al complex esportiu de la Laboral.